Hola, buen día. Anem direcció a Madrid, 39 quilòmetres arribarem al Senat. Som dos persones dins del cotxe i, òbviament, ens toca vindre en cotxe perquè sabeu perfectament quina és la comunicació precària que hi ha en ferrocarrils entre Castelló i Madrid. És més econòmic i és més ràpid vindre en cotxe, a pesar de que nosaltres som ferms defensors del transport públic. Anem a fer una experiència mística, que és que entrar a aquestes autopistes de radials que van a rescatar diners públics. Han vingut este matí i quan han vingut de casa la AP7, sabeu com estava? Estava, però bueno, no cal dir-ho, no? Estava de gom a gom, plena de camions, plena de trànsit. És a costa del peatge 670, que no 605, des de Castelló fins a l'eixida en Almenara. La mà agarrada perquè teníem pressa i ara anem a fer la prova d'entrar per la radial. Llàstima que este matí no es que fer cap tipus de foto perquè o imatge, però bueno, coneixem perfectament la PSR. Esta autovia, com veieu, venim per la Nacional 3, anem plena de trànsit, anem per la radial 3, està buida, a este hores de matí, a les 10:43 de matí, que si en este moment aneu per la PSR, veureu com està plena de gom a gom. Aquesta autopista són d'eixes que han anunciat que de nou van a rescatar diners públics. Estan parlant d'entre 4.000 i 5.000 milions d'euros per rescatar autovies com aquestes deficitàries. Autovies que com se van fer, autopistes que com se van fer, ja sabien que no feien cap tipus de falta, que van suposar un gran moviment de diners. I a hores d'ara, mentre nosaltres estem reclamant que se rescata, mireu, està completament buida a les 10:44 del matí. Aquesta autopista que connecta, en teoria, la costa fins a Madrid. Per tant, hauria de ser una autopista per la gent. Per a aquesta autopista sí que hi haurà diners públics també dels valencians, per a poder rescatar-la. I per a la nostra autopista, la AP7, ja sabeu, no? Ja han dit que el 2019, quan s'acabarà aquesta perllongació, la tercera o quarta ja que s'ha fet el peatge, no descarten tornar-la a privatitzar. Aquesta, hi ha un camió, quina alegria veure un camió. Portem ja uns quants quilòmetres i com veieu això és deixant, això és una vergonya, no? De nou demostren això, perquè aquí estan governant aquesta gent. Per a aquesta autopista, sense tràfic, sí que hi ha diners per a rescatar-la i per a la nostra, que l'han pagat des de l'any 60, 4 o 5 vegades, tornar a renovar peatges. I recordem, segons els càlculs pel tràfic que hi ha, cada mitjany s'està amortitzant el cost total de l'autopista per a lliure de diners. Nosaltres hem demanat moltes vegades que es digui el cost que tindria a rescatar aquella autopista, l'autopista AP7, i a hores d'ara no m'ho ha contestat. Segur que els 5.000 milions que costarà rescatar això, allà amb el cotxe, la podríem rescatar una autopista que sí que l'està gastant moltes vegades. Si veieu, això és un pàramo, si això no, és un desert, és un dia boirós, i el tràfic allà és ridícul, no? Ara arribem... Ui, serà d'estar a la cobertura, això sí que és la Sibèria, no? Ara arribarem al primer peatge, un peatge d'un euro i poc, i el segon peatge serà també euro i poquet. Per tant, són peatges molt econòmics comparats als que paguem al País Valencià. Recordeu que al País Valencià, de Castelló al Menara, m'ha costat més de 6 euros. O sigui, tot el trajecte d'estos 40 quilòmetres no arriba, des de l'ha pagat fins a l'entrada de Madrid seran 2 euros i poc. Per tant, això, una autopista que la podeu veure, quina falta fa rescatar això, no? Quina falta fer aquesta autopista que està discorrent paral·lela a la Nacional, a l'autovia, a l'A3, no? Indignant.